La muralla visigòtica. Més de 500 anys després de la destrucció de la muralla ibèrica, la població visigòtica de l'esquerda va construir una nova muralla defensiva. La fortificació es va aixecar per trams, amb diferents equips treballant alhora sota la direcció d'un mestre d'obres. Tot fa pensar que va ser una obra realitzada de forma ràpida. La base estava feta amb pedres de forma irregular i poc cuidada, unides amb morter de calç. Sobre aquesta base de pedra s'aixecava la resta de la muralla construïda amb tàpia i tot el conjunt estava revestit de calç. La fortificació tenia torres situades a 15 metres de distància entre elles que protegien el mur. Les dues torres situades als extrems protegien els dos únics accessos. La porta oest disposava d'un pont de fusta que es podia treure en cas de necessitat. Els habitants de l'esquerda van construir una necròpolis fora de la muralla. Audiosubtitulació i audiodescripció, Llorenç Blasi. L'esquerda. Museu Arqueològic.